Santana, idade de Palmar de Pessar, Maneira Memória, Placa, daqui na festa, está no ar. No André, na casa, cada vez que anda a ser. Claro que hoje, era uma pouca costa e um jato com uma milhoca, uma de milhoca, muito mal. Per Palma i en Palma el nostre compromís. Som una ciutat oberta i cosmopolita. Som una ciutat d'acollida i acollidora, apostant per les igualtats, pels drets inalienables de les persones, per les llibertats individuals i col·lectives, per la convivència en pau i tranquil·litat, per la llibertat d'expressió i pel dret d'estar ben informat.